A la mà hi ha dones capitanes, pescadores, oceanògrafes, observadores, faroneres, cartògrafes, exploradores. I hi han estat sempre, encara que gairebé mai no han format part de la història oficial. És a les teves mans reconèixer les discriminacions que han patit les dones i que encara pateixen per ser part de les diferents professions de la mà. Cerca-les, escolta-les i dóna'ls la veu.